Ells i elles van a ser la nostra cara amable, la cara de l'Ajuntament, recordant que és imprescindible cuidar-se cadascun de nosaltres, cuidar dels demés per a que això no vagi extendint-se i per a que puguem acotar el virus, i li demana a la gent que els faci cas. Que els faci cas perquè el millor que podem fer és fer cas de les recomanacions i que aquestes persones, aquests informadors i informadores estaran en el carrer per a que els fem cas, per a que ens cuidem, perquè si no l'alternativa és molt pitjor. També contribuïm a la generació d'ocupació en un moment molt dur. Estem en un estiu atípic on molta de la nostra gent jove i gent de la nostra ciutat esperava poder entrar a treballar en l'hostaleria o en algun dels sectors tan afectats i per tant no ha tingut aquesta oportunitat laboral i nosaltres donem aquesta oportunitat laboral a través d'esta bolsa i a més la oferim com a servei públic. Van a estar en torns de matí i de vesprada, els 7 dies de la setmana, els anem a tindre en tots els districtes de la ciutat i en major presència en el Grau i la platja, que concentren sobretot l'afluència de la temporada turística. Farem més contractacions una vegada acaben estes, en funció de, com deia, les necessitats, però sobretot per a fer que aquesta bolsa de treball puga rodar i tot el món puga tindre aquesta oportunitat. Gràcies.